Avui hem vingut fins al camp de futbol de les Cremades, a Caldes de Montbui, per conèixer els nois que l'any que ve formaran l'infantil del Club Futbol Caldes. Són nois de totes les edats i alguns tenen el repte de passar de futbol 7 a futbol 11. Veniu? Un dels jugadors d'aquest equip és el Joan, el tenim aquí al costat. Joan, explica'ns, primer de tot, tu per què vas començar a jugar a futbol? Perquè a un amic li agradava molt el futbol i em va dir de vindre un dia a entrenar amb ell i em va agradar. Què és el que t'agrada? El futbol és una cosa que la majoria de nens juguen al pati, però d'aquí a passar a jugar i a dedicar-t'hi a fer entrenaments, què és el que t'atrau? Pues l'essència, l'ambient, no sé. Ara ens trobem a la recta final de la temporada. Descriu-me una mica com ha anat això. Pues sempre a final de temporada t'has de forçar una mica més per no quedar tan a baix, a la taula. I res més. Esteu contents de com ha anat? Sí. Com heu quedat, més o menys? Pues votants. Quan vau començar teníeu aquest objectiu o...? Bueno, no... L'objectiu era no quedar a la part baixa de la taula, però ho hem aconseguit. Molt bé. Quins diries que són els punts forts del vostre equip? Amb el que més destaqueu, el que feu bé? L'esforç, diria. L'entrega, jugar a futbol. I el lloc que dius, això ho hauríem de millorar, els nostres punts fluixos. El xut de porteria. Sí? Són molt dolents. Bueno, com treballeu amb un entreno? Doncs comencem escalfant, per exemple, fent una possessió i sempre fem tirs de porteria per afinar-la, però no funciona. Bueno, perseverança, ja ho anireu fent, no? Sí. De cara a l'any que ve, com es presenta? Doncs jo pujo de categoria i espero que no sigui tan difícil. Amb qui som ara és amb el capità de l'equip, ell és l'Eduard Coll. Eduard. Bona tarda. Explica'ns això, com vas començar tu a jugar a futbol? Bueno, jo vaig començar a primer de primària perquè els meus amics de l'escola jugaven a futbol i em van animar que vingués aquí al club a jugar. Què és el que et va agradar un cop vas venir? Que tenia els meus amics aquí i m'agradava jugar a futbol i em van ficar de central, que era una posició que m'agradava. Què t'agrada d'aquesta posició? Què aportes a l'equip? Que jo sóc el que haig de tallar pilotes perquè no puguin marcar gols. Molt bé. Com el definiries, el teu equip? Tu que ets el capità, com sou? Bueno, tenim diferents qualitats. Alguns són més ràpids i corren per banda, alguns són més tàctics que mouen el joc i alguns són més defensius i anem tallant pilotes i la juguem al mig perquè obrim el joc. Molt bé, la barreja de tot, com diries que sou? Sou un equip competitiu? Som competitius i a tots els partits més o menys estem ben intensos i podem competir contra tots els equips de la Lliga. Com estàs amb aquesta temporada? Com estàs de content? Com ha anat això? Jo estic content perquè el meu entrenador m'ha fet jugar tots els partits, quasi tots els quarts, que un partit dura 60 minuts i jo jugava, per exemple, 3-4 quarts, que seria tot el partit o 45 minuts. Molt bé. Com es presenta la propera temporada? Bueno, aquesta temporada passarem a Futbol 11, que és un camp més gran i ens faran córrer més i haurem de lluitar més. És un repte, per tant. Sí. Com l'afronteu? Ja comenceu ara a treballar-hi? Bueno, sí, ara estem fent entrenos, que són partits, i per practicar futbol 11. Un altre jugador d'aquest equip és el Yarek, és aquí al meu costat. Yarek, escolta'm, tu i el futbol, com comença aquesta relació? De petit m'agradava i els meus pares em van apuntar a futbol i ara segueixo jugant i m'agrada molt. Explica'm com és jugar aquí a Caldes, com és aquest club? És un club que a mi m'agrada molt perquè tinc els meus amics aquí i em diverteixo molt jugant a futbol i amb els meus amics. Sí, a l'hora de jugar, què diries que és el que us diferencia d'altres equips, el que feu bé? Que juguem molt amb equip, passem molt, fem jugades i marquem gols. Escolta, estàs content de com ha anat aquesta temporada? Sí, perquè hem marcat molts gols i m'ha anat molt bé. En quina posició jugues? De mig. I quina és la teva funció a l'equip?
moure la pilota i jugar per tot l'equip també, perquè si ets al mig, i al mig costa molt, perquè has de jugar per tot l'equip. Doncs per conèixer més com treballarà aquest infantil a la propera temporada i com està treballant ja ara, tenim aquí al costat el seu entrenador, el Guillem González. Guillem, tenim un repte per davant, no? Aquests nois, ells jugaven fins ara futbol 7. Sí. Com? Bueno, part de l'equip ja formava part del futbol 11 aquest any, concretament a l'infantil A, quan jugues d'infantil A, d'altres que pujaven ara d'infantil B a infantil A, i reforçats amb els petitons, bueno, que venen del futbol 7, que serà el seu primer any, i que jugaran a futbol 11 pel seu primer any. Ara ens trobem a finals de la temporada 16-17. Què és el que esteu fent ara mateix amb aquests nanos? Bueno, ara més que res ja iniciar-los aquest món, conèixer amb els nous companys que vindran la temporada vinent i recaptar de fora nous jugadors que venen, doncs provar-los, ja siguin partits, el que sigui, que es vegin una miqueta dins d'aquest club, i bueno, donar-los a conèixer els que seran els pròxims seus entrenadors i quines idees tenen. Com ho fas, això? Quina manera de treballar teniu? Bueno, ara aquestes dues setmanes és complicat, perquè és més... fem partits, juntem tots els infantils, traiem dos equips, i a partir d'aquí pues, comencem a veure pues, els jugadors que aniran sent de primer any o no a l'infantil A, els que es quedaran al B, i a partir d'aquí doncs, ja, per exemple, comencem aquesta setmana ja una mica a enfocar entrenaments de cara a la temporada que ve, i la temporada que ve ja totalment diferent, ja separem equips des de pretemporada i iniciar pues, el cada entrenador pues, a la seva manera. Us heu plantejat ja algun repte, algun objectiu de cara a la propera temporada o és molt d'hora encara? Bueno, és complicat, sí que no pots evitar pensar-hi, però com encara estem acabant de configurar l'equip, doncs es veurà, suposo, ja més de cara al setembre, que estiguem ja a prop de l'inici de Lliga, doncs a partir d'allà ja decidirem més que res en la nostra, on ens agradaria estar a la classificació de la temporada vinent. Després de conèixer els seus reptes, nosaltres deixem que aquests nois se segueixin preparant per la propera temporada.